També recordem que estan disponibles les noves ABDs adaptades a tablets i molt fàcils d'utilitzar. Les activitats són totalment personalitzables, amb la possibilitat de crear les que necessiteu. Es pot triar registrar per usuari o per activitat. Aquestes ABDs també disposen dels seus respectius llistats, on podem triar un resident i seleccionar les activitats que volem veure. I la periodicitat, diària, setmanal o mensual. O triar una activitat i veure tots els residents que tenen registres d'aquesta activitat. Si voleu informació de com fer el canvi, envieu-nos un correu a suport@gerus.cat.